Aquest dissabte a l'Escola de Dansa d'Anzalona s'hi fa una masterclass amb un coreògraf referent de la dansa contemporània a nivell internacional. Ramon Uller, Premi Nacional de Dansa, Premi Nacional de la Generalitat de Catalunya, un home guardonat, reconegut i compromès també amb una important tasca pedagògica. És un plaer avui xerrar una estona amb, en Raon, amb el Ramon Uller. Molt bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos dissabte a Danzaló una oportunitat d'assistir a una masterclass i també de conèixer-lo a vostè, a la seva trajectòria a la seva experiència, què han preparat? què s'hi farà? Bueno, pues, eh, és la segona vegada que vinc és, eh, primera cosa, l'any passat pas va ser una experiència molt bona amb eh, aquesta escola amb, amb la direcció eh, amb els nens que per mi és una, una tasca molt important eh, fer entrar aquesta passió per la dansa i aquest gran amor per aquesta professió però s'ha de començar des de baix, llavors des dels nens que que comencen i que només que pel ple de ballar, per mi és importantíssim això, pel ple de ballar, pel ple de fer una activitat eh, que puguin també després adquirir coses bones per ells. I després amb els adults, eh, traspassar un, una energia que és la meva vida, vull dir, la meva vida és el món de la dansa i el món del teatre, i de la qual doncs, pues, eh, m'agrada molt passar les meves experiències, les meves eh, coses que he anat eh, recollint durant tota aquesta trajectòria. I fer un, des de les 5 de la tarda a l'escola pues una mica un esclat d'energia de, i, de, i de bona entrega. Ara ho deia, no és la primera vegada que, que ve. De fet, a Barcelona organitzen sovint activitats d'aquest tipus en, en, les que posen en contacte doncs, aquests nens, aquestes nenes que comencen a ballar amb figures ja destacades de, de la dansa. M'imagino que, que per un jove, o per un infant que s'està iniciant en el món de la dansa, que es vol formar, qui sap si per algun dia dedicar-se a això deu ser a, el fet de poder estar en contacte amb algú com vostè, si més no, com a mínim, molt estimulant. Jo penso que sí, a més és molt estimulant també per una cosa molt important, que penso que Danzalona està fent molt bé, que és incrementar el públic de la dansa, incrementar el coneixement de, de, de la dansa, veure que, que és molt assequible, que la gent comenci a entendre que, que, que no és algo elitista, sinó que és possible en qualsevol nivell social, en qualsevol moment de la teva vida, perquè hi ha dansa que, que és per més infants, dansa per, per, per una edat ja, adolescent, però també hi ha la dansa quan és gran i quan ja tens una, una vida millor realitzada i que tens la teva professió, pots continuar practicant la dansa. La dansa és una cosa que es pot practicar molt fàcilment, bé, molt fàcilment amb molta passió. Llavors penso que aquestes activitats donen també molt eh, per fer una xarxa més gran del de, de que és el públic de la dansa i per algú com vostè, que ja té un recorregut amplíssim en el món de la dansa, també deu ser estimulant veure escoles de dansa plenes de nens i de nenes que es volen formar en això. Bueno, és, és, per mi és el principal, per mi és una cosa que és necessari, bàsic, encara que tinguis la la categoria de ballarí o de coreògraf o de mestre, la que sigui. És molt important saber com comença, com comença. Jo, jo he nascut en un poble petitet, aquí a Catalunya, Esparreguera, Esparreguera. Uh, després la meva vida m'ha portat per tot el món i és que hi visiteixo a, a Nova York, però això no, no treu de que m'agrada molt uh, anar a, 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 a aquests nuclis que són, per mi és d'on comença tot. Vull dir, no, no és únicament penso que sigui prioritiu, sinó és tot el contrari. Per mi és fer una feina i una tasca que m'agrada i que penso que és molt important dintre del món de la dansa i del teatre. No? Anar a escoles petites, però escoles que fan una formació i que donen aquest empuje tan gran a la dansa. Hi ha una cosa, però, en aquest país que, que sorprèn força, que és que les escoles de dansa estan plenes d'infants, de, de, nens, de nenes que es volen dedicar a això, però quan hi ha ballarins o ballarines que excel·leixen, hm, han d'acabar, sembla, marxant a altres països per poder viure realment, realment d'això. Uh, vostè ho deia, vostè és nascut a Esparreguera, viu a Nova York, coneixem uh, casos de molts ballarins i ballarines, sí. de primeres figures que han hagut de marxar, perquè aquí, mm, què passa? En quin moment falla? bueno, no és que falli. Mira, aquí no hi ha una xarxa de companyies. Va haver-hi una època que sí aquí a Catalunya, a Madrid... Ara, en aquests moments, no, perquè l'administració pública ha posat d'esquena a ajudar el que és la dansa. Però també tinc de dir que la vida d'un ballarí, la vida d'un coreògraf o Uh, és molt nòmada. Vull dir, uh, i està molt... Està molt bé de, de dir que, que evidentment, aquí no, no, no s'ha recolzat la dansa com que si haver recolzat, però també és que hi ha molts ballarins que les carreres les volen fer a un lloc o un altre. Jo, per exemple, he nominat de Nova York perquè he nominat a Nova York perquè no tenia treball, sinó nominat a Nova York perquè és una decisió de, de vida que porto 20 anys eh, uh, fent-la, no? Llavors, ells han posat on hi ha més, més feina, però també jo tinc més, més informació i tinc més, més competència, no? i és el que m'agrada, puc, puc estar al dia i anar. Ara, jo penso que les escoles de dansa el que fan és que el públic s'incrementi, i això és el que ens fa, ha fallat. Hi ha alguna cosa que no, que no, no hem donat el producte que, que vol veure el públic i estem donant un altre producte que al públic no li interessa tant, a dintre dels espectacles. Eh, això és una manera de pensar meva i penso que, s'ha de fer una reflexió des de, des de dintre del món de la dansa per, per veure què és el que ells no, o nosaltres no fem, perquè Amèrica o el que és Europa, el públic hi va perquè és el que està demanant. Aquí el públic no hi va perquè millor no és el que demana, no? Uh -huh. Vull dir, no és la, la, demanda, la demanda i l'oferta no... No van no, no d'acord, no van d'acord. No no la... no? Llavors jo uh -huh. penso que hi ha un tipus de dansa que el públic d'aquí a Espanya vol veure, que no li donen, llavors... Uh, no podem queixar-nos, no? perquè hi ha espectacles que estan molt plens uh -huh. aquí. Llavors, també es, dius, hi ha escoles plenes, hi ha espectacles que sí que estan plens, hi ha una, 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 cosa pre precària, de, de, de dansa, s'ha fet una, un tipus de promoció que potser no, no ha funcionat. Això jo penso que és una reflexió a fer. Uh -huh. ah, Sens dubte, els, les persones que participin aquest dissabte a la Masterclass eh, voldran veure el ballar, però també voldran escoltar totes aquestes reflexions que vostè fa sobre, sobre el món eh, de la dansa. Sí, però jo penso que aquest dissabte el que és és apassionar a la gent en, en ballar, en, en entendre la dansa, eh, explicar com és el, el món de, des d'un punt de vista professional, però també des d'un punt de vista apassionat, que ha sigut el meu, no? des que tenia 12 anys eh, vaig descobrir el, el món de la dansa, primer va ser un, un joc per a mi, després vaig fer la carrera d'art dramàtic, eh, continuava sent un joc, però un dia vaig decidir que no... que no volia fer teatre, que el que volia fer era dansa. Llavors tot va canviar per aquesta passió que tinc. I és el que m'agrada transmetre, no? que tot les, aquest ofici és molt important la, la passió, amb tots els oficis, però amb aquest, l'apassionament i tot, és el que et porta a, a fer coses que, que penso prendre amb un mateix. Uh -huh. Això anava, perquè uh, m'imagino que molts es preguntaran com va començar, uh, qui és el que, quines passes va seguir per arribar on està jo vull saber si per vostè va ser fàcil ara que parlàvem de si el ballarí ha d'estar sempre amb la maleta preparada i anar amunt i sí. avall per acabar-se de formar, per anar creixent uh, vostè ho deia, per buscar espais on hi hagi més competència i també doncs, l'obliguin a un mateix Clar, a, a... a excel·lir més, no? Mm. Um, ho deia, amb 12 anys comença a introduir-se en aquest món i crec que amb 22, 20 i pocs anyets ja ja tenia la seva pròpia companyia, és així? Sí, els, jo, jo quan eh, vaig fer 20 anys vaig decidir que estava ballant fora i anava no i venia i... I als 21 vaig decidir fer algo que demanàvem per treballar, estava amb dubte a casa meva i... vaig dir, no, doncs ara vaig fer lo que, un espectacle uh, de que jo vulgui ballar. I aquí ja eh, havia fet uh, coses com la coreografia, havia tingut diversos premis a nivell de coreografia, però va, però va ser una decisió molt espontània. Me'n recordo, vaig dir-li a la meva àvia que... Dic, no, dic, que ara no vaig a treballar amb ningú. Clar, tota aquesta formació per no treballar amb ningú, em diu, va, no ho no entenc ara. I vaig començar la, amb la companyia Metros, que vaig fundar-la a principis del 83, el 84 vam, vam a fer un espectacle, però vaig decidir que no, que volia fer provar aquest, de coses que volia ballar, perquè uns m'agradaven però no m'arribava d'omplir, llavors jo volia ballar. Llavors vaig fer aquest espectacle, i ja quan ja vaig fer l'estren, vaig dir, bueno, pues, això serà una companyia formal. Uh -huh. I llavors he, he anat uh, combinant, pues, tot, durant tots aquests uh, 33 anys, vull dir, combinava treballar amb la companyia, treballar fora, anar fent els, la meva carrera a nivell uh, coreògraf i després la meva carrera de, de ballarí i intèrpret, Fora d'Espanya. Per, per què fora d'Espanya? Perquè ja vaig buscar un post de formació fora, tant a París primer, després a Londres, després a, als Estats Units, que, que ha sigut el meu gran vincle. I penso que va ser una decisió que, va, que vaig prendre, però que, per la passió, eh? Per la, aquesta passió per fer. No, recordo que jo feia Peter Pan i vaig dir, bueno, pues, invertiré tot el que guanyo fent, a, fent aquest espectacle pues, per fer això, no? Uh -huh. um, ho deia, arriba aquest moment en què decideix que ballarà allò que vol ballar, és aleshores quan, quan munta aquesta, aquesta companyia Metros, des d'aleshores de ha signat desenes d'espectacles, Pecado, Pescado, Sangre Pura, Carmen, Bendita, Madame Butterfly, entre molts altres, uh, com a companyia. Ha estat fàcil trobar espais on programar aquests espectacles, ha estat fàcil tirar-ho endavant durant tots aquests anys? Bueno, jo penso que... Em podria queixar molt, però no. Llavors, uh ha sigut fàcil. Tota cosa que es comença i tot, i tota, sigui una, una empresa, sigui un, una, una companyia de dansa, sigui alguna cosa, eh, tot té moments de, de dificultat, moments que, te, que tens que replantejar coses, moments que tens que avaluar, però la meva avaluació de, de, la meva companyia, i, de, i fins ara, vull dir que encara existeix, vull dir, uh -huh. encara que estigui als Estats Units, la companyia ara, però eh, és positiu. Tot és, ha estat un, un, una cosa de creixement, no? I per mi és, és el que m'ha donat la, el meu sello com, com a creador i és el que m'ha donat la, la meva eh, formació com a coreògraf i enfrontar el món de la dansa des de punts diferents, no? Que vol dir la gestió, vol dir estar dirigint, estar fent eh, unes estadístiques anuals, estar fent eh, projectes que s'han de gestionar, s'han de gestar, s'han de fer... I llavors, tot és, per mi ha, ha sigut una, una experiència molt bona de vida. Uh -huh. uh, seran molts els infants que preguntaran uh, aquest dissabte uh, sobre tot això, que, aquests apunts que ara tot just ens, uh, ens donava. Consell, uh, ja ens ha parlat de passió, que això no pot faltar, de tenir la maleta preparada. Per a tots aquests joves que es vulguin apuntar dissabte a aquesta masterclass, però que vulguin seguir les passes de coreògrafs com, com vostè, quin consell uh, el, els hi pot donar? El més important és, uh, primer, disfrutar de la dansa, disfrutar del que estàs fent en l'espai que estàs, sigui el que sigui, sempre és important, sigui a Badalona, sigui a Barcelona, sigui a Espanya, sigui fora d'Espanya. A l'espai, jo vaig començar amb un espai que era molt petitet, un espai que tenia esparreguera, i amb la meva professora, allò vaig estar tot el que jo sóc ara. Allò vaig estar, perquè em va donar molta il·lusió, em va donar moltes ganes de, de continuar ballant i sempre la dansa té que ser una cosa que no és lúdica, però sí que és algo per al qual un té una, una part que és molt important, que és la passió i el divertir-se. Si tu no pots eh, jugar amb això, no pots transmetre res. Vull dir, la dansa no és únicament tenicisme, és, un, és una cosa molt important, que és una cosa com quan vas veure ballar gent en un esbar, quan vas veure ballar a la gent eh, fent, fent alguna cosa tradicional, vull dir, és la passió de, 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 moure, de moure, la passió de, de comunicar, la, la passió d'estar en un, grup. I a partir d'aquí després ja vindrà el camí professional, ja vindrà la decisió de fer això com a ofici o simplement fer una pràctica que és molt habitual i molt normal i que penso que és molt important. Una, una pràctica en la qual és una activitat que tu reporta moltes coses per tu, uh -huh. com a persona, encara que tinguis un ofici que sigui. I, i això és el que trobaran. I, I penso que és el més important que un pot donar. No? és el no perdre mai, encara que estic eh, en un nivell professional i, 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 i del, eh, fora d'aquest país, no perdre eh, el que és quan un comença, no? Que és mirar amb aquells ulls i, i apassionar-te per, per la dansa, no? Cap professor que jo he tingut de, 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 de quan era petit s'ha manat anat de la meva memòria, perquè sempre em transmitien això, la passió per ballar, la passió per superar-te, el no quedar-te parat, el tindre recursos, i això és el que vull transmetre, no?, si, si és un ofici molt difícil o si és el... No, no, això és... Més endavant ja... Ja, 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 ja arribarà. Ja arribarà. I els pares? Perquè abans ens parlava de la seva àvia, no? Quan diu... Ara no treballaré per ningú, treballaré uh, per mi mateixa. Sí, els bueno, pares què els diem? Perquè a vegades... Um... Els pares que, que entenguin que, que, que és una activitat que no... No fa falta que els hi digui que és molt important. La música, i la dansa són importants per relacionar-te amb el món i per estar a dintre d'algú que és uh, la vida, en la qual ja venim amb un ritme, el ritme del nostre cor, i un moviment. Llavors ja venim movent-se i, i fent, fent crits i, i tenint ritme. No? Ah, llavors jo penso que els pares han d'estar molt, molt tranquils, molt contents de portar-los a l'activitat, que després la vida dirà, però que segur que fan alguna molt bo, que és que els seus fills tinguin un, un, una meta i una cosa que els donarà per ells mateixos uns valors. La dansa te, et dona un, un rigor, et dona una, una sèrie de, de coses que a la vida... Després jo he tingut molts alumnes que no es dediquen a la dansa, que continuen amb, amb, amb aquest bon sabor de boca de poder gaudir del de, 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 que és l'energia, del que és el moviment, la, la salut corporal. I això és important per, per un pare. No? Jo quan el, la meva mare mai volia que fes teatre, però tampoc deia que no. Em va dir, bueno, no és, no és el que jo vull, però la meva àvia ho veia més normal, el meu pare havia, havia mort, però era, era un actor amateur, i llavors, eh, és que de fet el meu poble esparreguera tot es feia, no? Uh -huh. I el que és bo és, és que els nois i noies estàvem junts, fèiem activitats i un decidia el que volia fer. Però tenies que agafar dues activitats, perquè era algo... I era molt important, i jo per mi jo vaig agafar la dansa, perquè eh, feien representacions al teatre i llavors, bueno, doncs pues m'agradava, ja està, no vaig pensar me moltes vegades, però després quan la vida em decideix, jo decideixo fer-ho, doncs pues, eh, tot canvia, no?, I, i quan ja estic de les escoles, ja vinc de Londres i tot, i dic, no, ara vull fer, vull fer jo, eh, clar, doncs pues, donar com una, dius, bueno, i ara què, i ara no vols anar uh -huh. a edicionar? Sí, però, va ser, i els meus pares, jo, jo tinc, a la meva mare i al meu avi vaig tenir molt, molt suport. Uh -huh. Tot i això, si es dut tant, que si, si era la bona decisió o no. Bé, al final del temps, uh, li he donat la raó. Sí. Era una bona decisió. Una bona decisió, però la meva àvia va ser bastant més uh, fan. La meva mare sempre, sempre m'ha discutit els espectacles, fins que uh -huh. ara ja no hi és, però sempre s'ha discutit i això m'agradava molt. Era una també gran crítica. També és bo, el, el punt d'exigència uh, d'una mare sempre, sí, no, i de sempre hi ha de ser, de l'entorn. Sí, uh, en sí. qualsevol cas, com em deia el Ramon Uller, aquests pares, doncs, uh, que estiguin tranquils portant els seus fills uh, sí. a, a fer aquest tipus d'activitats, que ho deia, eh, al final acaba reportant uns valors que són de per vida, més allà que després uh, això de la dansa sigui el seu mitjà de vida. En qualsevol cas, aquest dissabte, uh, per nens, uh, també The cat sat on the per adults a aquesta masterclass a l'Escola de Dansa d'en Salón al carrer Saragossa número 5, l'oportunitat d'escoltar Ramon Noller, que sens dubte transmetrà a aquests infants aquesta passió per la dansa i, ho dèiem, eh, una oportunitat eh, molt estimulant per ells, a ells tenir algú com vostè al davant i poder saber una miqueta quin va ser el seu recorregut, a veure si ells també algun dia s'animen a, a intentar recórrer. I si no, que disfrutin. <laughs> Ramon, moltíssimes gràcies ja per haver estat amb tot tot. nosaltres aquest matí. Tot un plaer. Tot un plaer per mi i nosaltres ara a